Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. I en aquesta ocasió vinc a explicar-vos com he aconseguit passar d'un nivell A1 a un nivell A2 en la llengua que estic estudiant mirant un sol vídeo en aquesta llengua. Quedeu-vos la resta del vídeo per entendre i veure com ha sigut aquest procés i ja veureu que és molt més plausible del que pot semblar a primera vista. Doncs bé, com sabeu si em seguiu regularment, estic estudiant la llengua d'Indonèsia. I també, si ja fa temps que em seguiu, també sabeu una mica quin tipus de mètode utilitzo jo per aprendre llengües. A mi m'agrada utilitzar un mètode molt immersiu i analític, és a dir, posar-me en una situació on jo tingui input de la llengua en context, a més també amb subtítols per tenir l'input auditiu i escrit, i a més, a la immersió a mi m'ajuda molt que també hi hagi l'input visual, és a dir, una imatge que acompanyi el que està passant. Tot això em permet relacionar a l'instant tot el vocabulari i estructures que jo vull assimilar, que en el fons el vocabulari i les estructures de la llengua, una llengua, serveix per parlar de la realitat. Doncs estic veient la realitat i estic sentint i llegint el missatge que descriu aquesta realitat, per tant, és molt més fàcil fer aquesta connexió. I aquesta seria la part immersiva, però també he comentat que jo utilitzo un mètode molt analític, és a dir, que jo agafo la llengua en la seva versió més genuïna, més pura, que és quan la gent parla, i a partir d'aquí començo a analitzar-la i anar-ne identificant les diferents parts, veure quins patrons segueix aquesta llengua i a partir d'analitzar-la i aconseguir entendre tots aquests patrons i assimilar-los, després sóc jo capaç de generar nous patrons, és a dir, utilitzar aquesta llengua per construir noves frases per expressar-me. Normalment, els mètodes més tradicionals d'ensenyament de llengües i, per tant, també d'aprenentatge, que no és el mateix l'ensenyament que l'aprenentatge, però com que tradicionalment sempre és l'estudiant que espera que el professor li doni un material o li faci fer alguna cosa, doncs acaben sent el mateix en aquesta situació concreta, doncs aquests mètodes més tradicionals no són analítics, són sintètics. És a dir, jo t'ensenyaré la paraula aigua, t'ensenyaré la paraula got, t'ensenyaré la paraula beure, sí? T'ensenyo les parts petites perquè tu al final siguis capaç de construir la frase jo bec aigua del got. Sí? T'ensenyaré, a més també t'ensenyaré les conjugacions del verb beure, t'ensenyaré les preposicions com de, no? I al final seràs capaç de construir la frase jo bec aigua del got. Havent-te donat tots els elements per separat, al final seràs capaç de construir aquesta frase. Això és un mètode sintètic. Però a mi el que m'agrada més és el mètode analític, que és veure una persona fent així i que diu bec aigua del got i llavors jo connectar la frase amb el que està fent, anar connectant aquests sons, aquestes paraules amb aquesta acció i jo anar identificant, mira, aquesta és la paraula got, mira, aquesta és la paraula aigua, mira, aquesta és la paraula beure. I així, a partir d'un missatge genuí en aquesta llengua, doncs n'identifico les parts, me les quedo i després jo sóc capaç de reformular-les per després fer una altra frase com, per exemple, demà beuré aigua de l'ampolla. No? Si aprenc les paraules demà i ampolla, doncs, i a més aprenc a utilitzar el futur, doncs seré capaç de construir aquesta altra frase. Per tant, jo també arribaré a fer una síntesi, no? Òbviament també faré un procés sintètic, però que ha començat amb un procés analític. Jo tots els elements els he tret d'analitzar un missatge genuí i original en la llengua, no de començar estudiant un verb i les seves conjugacions o vocabulari per separat, com una llista de vocabulari. No? Quan a l'escola et donen, vinga, va, avui aprendrem les begudes, aigua, cervesa, alcohol, Coca-Cola, llimonada. Quan fas això, ho estàs fent d'una manera gens genuïna, perquè bé, en un bar sí que et pots trobar una carta amb tota la llista de coses, però en la comunicació al dia a dia mai les paraules les utilitzes així, com una llista de coses sense sentit, no? Sinó que sempre hi ha un context i cada una d'aquestes paraules apareix dins aquest context. I jo prefereixo molt més, trobo que pel meu cervell tenen molt més sentit aquestes noves paraules i les introdueix molt fàcilment si dins d'un context hi apareix una d'aquestes paraules, jo la identifico i dic, mira,
relaciono aquesta paraula amb el que estic veient, amb el que s'està explicant, i així és molt fàcil recordar-la. I per això jo no sóc gens fan d'aquestes unitats on et posen avui veiem els colors, avui veiem els animals, avui veiem les parts del cos, com a mínim no si venen així d'una llista i pretenen que ho utilitzis del no res, perquè és una manera molt poc natural d'adquirir vocabulari i en canvi és molt més natural fer-ho a través d'això d'input rellevant que tu analitzis i que vagis assimilant de mica en mica. Per tant, això, a mi m'agrada molt utilitzar un mètode immersiu i analític. Però perquè això funcioni bé requereix paciència i lentitud. És molt important. Com més ràpid passes per sobre d'una cosa, menys pots analitzar-la, no? Si tu hi passes molt ràpid per sobre, potser et pots quedar amb la idea general, però no tindràs temps de fixar-te en cada petita coseta d'això que estiguis mirant, analitzant, no? Òbviament, si mireu un científic fent una anàlisi d'alguna cosa, sempre és amb deteniment, separant aquesta cosa per parts, fixant-s'hi en molt de detall. Doncs això és el mateix que jo faig quan vull intentar entendre una llengua. No em quedo amb el significat general de la frase, que és important, sinó que m'hi dedico amb cada frase, analitzo les diferents parts, identifico aquelles que crec que més em poden costar i les treballo especialment. I això és el que he fet amb aquest vídeo, que dura pràcticament mitja hora. Em sembla que són 27 o 28 minuts. I des que a principis de desembre em vaig proposar estudiar cada dia l'indonesi seriosament i aplicant el meu mètode, doncs ho he fet pràcticament cada dia durant 3 mesos, o una miqueta més, i finalment he aconseguit acabar aquest vídeo treballant-lo amb molta profunditat, com ara explicaré amb més deteniment, i realment ara, havent acabat, comprovo que realment he tingut aquest pas. Òbviament sempre és aproximat a aquests nivells A1, A2, B1, B2 sempre són aproximats, però sí que noto que he passat d'un A1, és a dir, una situació on jo tenia vocabulari molt bàsic i només era capaç de tenir una interacció bàsica de les típiques frases de salutació i després missatges molt curts i molt limitats de faig això o vull fer això o vaig fer això, però molt, molt, molt limitat, totalment incapaç de generar frases complexes on jo pugui realment explicar, transmetre doncs, el que sigui que vulgui comunicar. I en canvi, ara sí que he arribat a aquest nivell A2, on encara tinc limitacions de comunicació, faltaria més que no les tingués, però sí que noto que no només tinc més vocabulari, òbviament, sinó que sóc capaç d'utilitzar-lo de maneres molt més diferents, que sóc capaç de formar frases molt més complexes, expressar amb més profunditat el que vull transmetre i també, òbviament, també entendre bastant millor el que em diuen. Tot i això, a un nivell encara relativament bàsic, òbviament no he arribat encara al que seria el nivell B, que és ja el nivell més intermedi. Per tant, encara estic a un nivell relativament bàsic de la llengua, però he notat aquest canvi significatiu del que seria un A1 a un A2. I com us dic, durant aquests 3 mesos he anat amb molta paciència desxifrant, analitzant i introduint-me al cap tots els petits elements de la llengua que ara em permeten formular totes aquestes frases més complexes que us dic. Ara us explicaré més o menys com ho he fet, però si ho voleu veure directament vosaltres, doncs podeu anar a veure aquest vídeo, que us el deixaré a la descripció, i allà doncs feia una pràctica, no? Una estona, precisament veient aquest vídeo d'uns 27 o 28 minuts, que és el que he estat treballant durant aquests 3 mesos, i doncs allà podeu veure com de lent vaig, com em fixo en cada cosa, com tradueixo les paraules, com analitzo les frases. I bé, doncs allò que en aquell vídeo veieu per un trosset molt curt del vídeo, doncs ho he fet durant uns 3 mesos i he aconseguit visualitzar aquests 27 minuts, però no només visualitzar-los, sinó entendre'ls tots, incorporar-los, i jo, que encara tinc un nivell bastant bàsic d'indonesi, he passat en 3 mesos de ser incapaç d'entendre un vídeo en aquesta llengua a ara, com a mínim aquest vídeo l'entenc tot pràcticament sense cap problema i els nous vídeos que ara començo a veure ja els entenc millor que aquest primer perquè ja he fet tota aquesta experiència amb aquest primer vídeo. Llavors, com vaig explicar en aquell vídeo, bàsicament la meva rutina consisteix a agafar aquest vídeo,
activar-li els subtítols, molt important, i doncs començar a visualitzar-lo, però jo m'aturo a cada frase. Com a mínim cada frase que no entengui, que de moment són la majoria perquè tinc el nivell que tinc d'indonesi. Òbviament, si estigués estudiant una llengua en la qual jo ja tinc un nivell B1, B2, o per exemple una llengua romànica que és més semblant a les que jo conec, segurament no m'hauria d'aturar tant, però en aquest cas concret, de l'indonesi, doncs sí que m'he d'aturar pràcticament a cada frase. Sempre hi ha alguna cosa que o directament no conec o fins i tot si la conec em fa dubtar de l'estructura en la qual està introduïda. Per tant, em vaig aturant frase a frase. Primer de tot, òbviament, tradueixo el significat de cada paraula, però a vegades no és tan fàcil com purament traduir el significat de cada paraula, sinó que necessites entendre aquella estructura, entendre realment quin missatge vol transmetre, i a vegades no és tan fàcil, a vegades doncs, el traductor m'ajuda, a vegades hi he de pensar una estona, a vegades potser fins i tot li pregunto a algú que conec, que parli indonesi, escolta, què creus que vol dir això? Ben bé, quin matís té aquesta frase? I si considero que és una frase interessant, és a dir, que té alguna paraula que jo vulgui aprendre, que té alguna estructura que crec que em resultarà útil, doncs la introdueixo. De moment estic utilitzant l'aplicació Anki. Introdueixo allà aquestes frases senceres en català i en indonesi, a la part de davant de la flashcard en català, a la part de darrere en indonesi, perquè així quan jo ho revisi em surti primer en català. I això ho vaig fent cada dia vaig introduint noves cartes a Anki, i també cada dia, en un altre moment, reviso les anteriors. És a dir, en algun moment del matí, del migdia, obro Anki i reviso les noves cartes, que potser són només 3 o 4 del dia anterior, i també el propi algoritme d'Anki ja te'n selecciona unes quantes, altres de dies anteriors per anar fent una revisió periòdica. I el que és més important és que en aquesta revisió amb Anki la meva feina és activa, no és passiva. Quan jo miro els vídeos sí que és bastant passiu, jo tinc un input i doncs l'entenc, l'escolto, potser el repeteixo una mica, aquesta seria la part activa, intento repetir les paraules en veu alta o les frases en veu alta, però sí que quan faig la pràctica amb Anki, a mi em surt aquí, per exemple, ahir vaig anar a un restaurant i em surt en català, i jo he de recordar com era la frase en indonesi, no? I seria, per exemple, en indonesi seria kemarin, que és ahir, aku pergi, jo vaig anar, a un restaurant, i amb això tindria la frase sencera feta, no? Però jo hauria de fer aquest procés, no? de realment produir la frase. Per tant, tenim la part passiva que faig amb el vídeo i la part activa que faig amb Anki. I perquè sigueu conscients del nivell de detall, d'aquest primer vídeo n'he fet unes 300 cartes. 300 cartes no en paraules individuals, sinó en frases. Totes són frases, com a mínim de 2 o 3 paraules. Així que imagineu-vos, he introduït 300 frases diferents al meu cervell. I més o menys, si feu comptes, us he dit que he estat 3 mesos treballant aquest vídeo, per tant uns 90 dies, i si he fet 300 cartes, quantes cartes he fet cada dia? Doncs entre 3 i 4, no més. Si dividiu 300 entre 90, us surt entre 3 i 4. Doncs això, cada dia no he fet més que això. Cada dia he desxifrat i repetit i intentat incorporar unes 3 o 4 frases. No més que això, perquè jo sóc conscient que el meu cervell també té una certa limitació de la quantitat d'informació nova que pot retenir de manera eficient a llarg termini. Per tant, jo sé que ha d'anar entrant de mica en mica. Jo sé que si fes aquesta pràctica durant 1 hora i mitja cada dia, tampoc em seria útil, no seria capaç d'incorporar tantíssimes paraules noves cada dia. I això, la pràctica de revisar les flashcards d'Anki potser em porta 10, com a molt 15 minuts al dia, normalment són 10, i la pràctica de revisar el vídeo potser em porta una mitja horeta al dia, per tant ja veieu que poden ser uns 3/4 d'hora de dedicació al dia, 10-15 minuts al matí, mitja hora o una mica més al vespre, i ja està, no és una gran dedicació que jo hi faci, però amb tota aquesta atenció doncs acaba sent molt efectiva si realment es fa cada dia. Això és important també, jo quan començo un procés així em proposo fer-ho cada dia. Després no acaba sent cada dia, però és important que l'objectiu sigui cada dia, perquè, per exemple, aquest cap de setmana mateix ja ha passat que per diversos motius algun dia només he fet una de les dues coses, o revisar cartes o treballar el vídeo. Però bé, no passa res perquè, com a mínim, cada dia he fet una coseta, no? I potser hi ha hagut algun dia que no he aconseguit fer les dues. No passa res, però el més important és, com a mínim, tenir l'objectiu inicial de dir, sí, cada dia ho faré una miqueta. Perquè si ja el meu objectiu inicial és fer-ho 3 cops per setmana,
Quan passi alguna cosa en algun d'aquests dies ja serà molt menys realment al final, com que mai acaba sent el 100% del que tenies planejat, al final acaba sent poquíssim. Per tant, jo realment recomano plantejar un mètode que es pugui aplicar una miqueta cada dia i a més així també el cervell no desconnecta tant de la llengua. Que a mi em passa que a vegades, per exemple, algun cop que estava en un procés així i me n'he anat una setmana de vacances, que podeu dir, aviam, una setmana no és res. Quan he tornat, és com que el cervell estava molt desconnectat de la llengua i he trigat uns quants dies a tornar a posar-me en el ritme. He de dedicar uns quants dies a revisar tot el que havia fet els últims dies, no puc continuar avançant i això només una setmana, que sembla que no hagi de ser tant una setmana. Amb la qual cosa sí que com més aconseguiu posar-vos aquesta rutina diària de fer alguna coseta, com us dic, ni que siguin 15 minuts i 20 minuts en 2 moments del dia diferents, doncs això ja és molt significatiu quan es va sumant dia rere dia al llarg dels mesos o anys. Aprofito per recordar-vos que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon del projecte, que podeu trobar en un enllaç a la descripció dels vídeos, i allà, amb una petita subscripció mensual, podeu obtenir aquests materials que he comentat i, a més, donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us heu subscrit. Llavors us voldria comentar algunes coses concretes que he après, no? Per no deixar-ho tant en termes generals de fixeu-vos en els detalls, vull donar-vos exemples concrets de què podeu fer vosaltres també, no? Heu d'entendre que jo estic estudiant una llengua molt diferent de les que jo conec, per tant m'he de fixar en un tipus de coses i potser vosaltres, si ja parleu 1, 2, 3 llengües romàniques i esteu aprenent català, doncs potser us heu de fixar en un altre tipus de coses, però l'important és sempre identificar què és el que necessites i parar molta atenció en això, no? Llavors, doncs jo, en concret, amb l'indonesi, que estic aprenent encara a nivells baixos i és una llengua molt diferent, una cosa que necessito és estar molt acostumat a sentir i utilitzar els verbs més bàsics. Verbs com portar, arribar, demanar, sortir, fer. Doncs tots aquests verbs són molt importants que em surtin automàticament, que no em costi entendre'ls, que tampoc em costi utilitzar-los. Doncs això és una cosa que només amb aquest sol vídeo de 30 minuts, com que aquests verbs són molt freqüents, s'han repetit tant que ja els tinc molt automatitzats. Per posar-vos exemples, sortir és keluar, demanar és minta, arribar és sampai. Llavors, doncs, tots aquests verbs, com que ja els he sentit moltes vegades, els he vist en context, doncs ara ja no em costa utilitzar-los perquè, home, és que després de tanta repetició no cal ni fer esforç per recordar-los. I per tant, si esteu a nivells encara una mica relativament baixos del català, verbs com portar, trobar o demanar, que poden ser una mica diferents d'altres llengües romàniques, són verbs que els hauríeu de tenir absolutament integrats i si no és així, doncs sempre que trobeu algun d'aquests verbs que vosaltres sabeu que és bastant freqüent, us hi atureu i el repetiu unes quantes vegades i si cal us l'apunteu en un pòst-it i us el pengeu a l'habitació o a l'ordinador on sigui. Però no només he adquirit aquests verbs, sinó que a més m'he fixat en més coses. En indonesi els verbs no es conjuguen, cosa que és més senzilla en aquest sentit, però sí que s'hi afegeixen prefixos. Doncs, per exemple, he après amb aquest vídeo una cosa que jo no sabia, que és que el prefix di serveix per fer una mena de passiva. Per exemple, si jo et dic això es menja així, no? Si jo us dic, mira, aquest plat es menja així, doncs aquest es menja és una passiva, en català és una passiva pronominal, doncs en indonesi es fa amb di. Tenim el verb makan, que és menjar, i dimakan és com menjat o menjar-se. Sí? I hi havia una frase que recordo que era és pràctic menjar-ho així. I la recordo perfectament, que era chochok, que vol dir pràctic, chochok, dimakan kayak gini, que vol dir pràctic menjar-ho d'aquesta manera, o així. Sí? Per tant, és pràctic menjar-ho així. I doncs, en aquesta frase doncs, vaig veure aquest di. Resulta que en una altra frase va sortir, jo coneixia el verb pakai, que és utilitzar, i parlaven de pròtesis, i deien pròtesis utilitzades per pacients. Sortia això, prostètic, dipakai pacient, no? I llavors això, les pròtesis utilitzades per pacients, sí? Una frase passiva també. Doncs això, per exemple, he après que aquest prefix di serveix per posar aquests verbs en una forma més passiva, o a vegades també intransitiva. I també he descobert que hi ha alguns verbs curiosos que resumeixen una acció més, diguéssim, que en català utilitzaríem diverses paraules amb una sola paraula, com per exemple ngopi vol dir beure cafè,
Copi és cafè i ngopi és beure cafè. I ngatxa és mirar-se al mirall. Nosaltres no tenim una sola paraula per mirar-se al mirall o per beure cafè, hem de construir aquesta petita frase i en canvi ells sí que tenen verbs ngopi i ngatxa. Què més? Com que en aquest vídeo aquesta noia explicava com havia sigut un viatge seu, doncs parlava molt de quan havia fet les coses, no? Abans de sortir de l'hotel vam dinar i després vam anar cap al parc i vam passejar per allà, no? I per això, doncs, utilitzava molts connectors temporals. Doncs jo sabia que això era una cosa important i que hi havia de parar atenció. Abans de, després de, o quan, no? Quan vam arribar allà, o mentre érem allà, i tot això són connectors que jo ja també he interioritzat. Després d'això seria setelah itu, o abans de fer una cosa, sebelum no sé què. O durant una acció, o mentre feia una acció seria ketika, i el quan seria saat, per exemple. No? Són unes quantes paraules que jo m'hi he fixat, que jo sí que són molt útils en un discurs quan expliques una història i que sabia que m'hi havia de fixar i, per tant, hi he parat especial atenció, les he interioritzat i ara ja sóc jo capaç d'utilitzar-les. I, a part de connectors temporals, també connectors del discurs també són molt importants. Òbviament, de moment encara no necessito una gran varietat de connectors per escriure textos avançats, com per exemple, no obstant, malgrat que no necessito coses tan avançades, però sí que, a part dels típics i però, doncs també alguns altres connectors com tot i que o fins i tot, que són molt útils, per exemple, aquests dos, i jo tinc molts alumnes de nivell inicial o intermedi que encara tenen problemes amb el tot i que i el fins i tot, són molt importants, molt útils, s'utilitzen molt i segur que els heu vist moltes vegades, perquè, com us dic, són molt freqüents. I si no els teniu clars encara, vol dir que no us hi heu fixat quan han aparegut. Que han aparegut i més o menys heu entès el significat general, heu passat i no us heu quedat amb la idea d'aquest connector realment què significa. Per si necessiteu practicar aquests connectors, us posaré les frases originals que jo vaig sentir en indonesi. Estaven veient unes escultures i deia: tot i que aquestes escultures són noves, semblen velles perquè les van fer així expressament. I això de tot i que semblen noves, en indonesi era meskipun baru. Doncs jo me'n recordo això del meski, que he vist que es pot utilitzar sol, o meskipun, es pot utilitzar també amb aquest punt al final. Tot això, aquest és un connector molt útil que jo ara ja puc utilitzar. I vosaltres, aquest tot i que, també hauríeu de ser capaços d'utilitzar-lo. I la frase amb el fins i tot era: fins i tot les coses més simples poden ser suficients. I, més o menys, la frase en indonesi era yang sederhana pun bisa terasa cukup. I bé, doncs això, no? El yang sederhana seria el que és senzill, fins i tot pot sentir-se o semblar-te suficient, cukup és suficient. Llavors, doncs, veieu, jo vaig identificar aquestes parauletes, el meski, meskipun i pun són connectors importants del discurs que m'ajudaran molt quan jo em vulgui expressar en converses del dia a dia. Per tant, hi he de parar atenció i els he d'interioritzar. I, per exemple, també m'he fixat en algunes expressions. Per exemple, hi havia un moment, us ho posaré per aquí, un moment on aquesta noia estava visitant un parc amb moltes escultures i entrava en una escultura que era una carbassa gegant i aquesta carbassa tenia una entrada que era com la boca del diable. I ho explica, no? I vaig aprendre les paraules carbassa, la paraula boca i la paraula diable, que no coneixia cap d'aquestes tres paraules en indonesi, no? En concret, la boca del diable seria mulut Iblis. Mulut és boca, Iblis és diable. Sí? I va dir que entrava per aquesta boca del diable, que era l'entrada a la carbassa. I bé, aquesta carbassa era com molt espiritual, hi havia com 3 nivells de l'infern, la terra i el cel, i moltes escultures i molt simbolisme, i llavors quan va sortir per l'escala de dalt, diu que aquesta escala de dalt, que costava pujar-hi, diu, és difícil, estreta, i costa pujar-hi, no? Costa passar-hi, i diu una mica com la vida mateixa, no? I va fer aquesta frase, com la vida mateixa. I vaig dir, mira, aquesta és una expressió interessant que m'interessa saber utilitzar, no? I l'expressió aquesta, vida, jo ja coneixia la paraula, era hidup, i la frase, com la vida mateixa, era seperti, que també ho coneixia, com la vida, seperti hidup, itu sendiri. I això de itu sendiri seria com mateixa, com la vida mateixa. Sí? I jo vaig dir, això m'interessa recordar-ho. Això és una cosa que m'interessa assimilar-ho i poder-ho utilitzar jo mateix, no? Mireu-vos això de jo mateix. I llavors resulta
que uns dies més tard, tenint una conversa per xat amb una persona d'Indonèsia, parlàvem d'un líder mundial, no us diré quin, perquè avui en dia de líders mundials malvats no ens en falten, i precisament parlàvem d'algú que és dolent, no? Que realment comet atrocitats. I jo vaig poder fer aquesta frase i recordeu que havia après la paraula diable i vaig aprendre també després això de com la vida mateixa, no? I vaig poder fer una frase que era aquesta persona és com el mateix diable, sí? I vaig ser capaç de combinar aquestes dues coses i vaig fer la frase de ell és com el mateix diable, que seria dia, seperti, Iblis itu sendiri. I llavors vaig aconseguir fer aquesta frase i la persona amb qui estava parlant va dir hòstia, sí que has millorat, aquí sí que ha millorat el teu indonesi. I bé, ja veieu que l'únic que jo vaig fer va ser connectar dues frases diferents que jo havia vist, assimilar-les i doncs això poder formar una nova estructura a partir de dues altres estructures o d'una estructura i una paraula que jo havia vist per separat. Per tant, aquesta anàlisi que jo faig tan detallada de tot em permet anar incorporant totes aquestes estructures i després jugar-hi com jo vulgui. Puc agafar una mica d'aquí, una mica d'allà i formar una nova estructura. Òbviament, a vegades m'invento una cosa que no funciona, però bé, per això està bé tenir el feedback d'un professor o d'algú amb qui parlis que et digui ei, això que t'has inventat no funciona. Per tant, ja veieu que també he introduït algunes expressions i també, per exemple, altres coses com registre formal i informal. Amb els pronoms personals, ells tenen diversos nivells de formalitat o informalitat. El jo més formal és saya, però pràcticament ningú parla així quan parlen el dia a dia. Sempre diuen aku, que també vol dir jo. Però, per exemple, en aquest vídeo vaig veure que quan la persona gravava, diguéssim, explicava el que feia, sí que ho explicava als oients, sí que deia aku. Però quan parlava amb la seva amiga que l'estava gravant, no deia aku, deia gue. I llavors aquí vaig veure que hi havia aquest gue, aku, els dos volen dir jo, són pronoms personals, però si parlaven entre elles, que són amigues, ho deien d'una manera més informal, més col·loquial, i en canvi quan es dirigia a l'audiència utilitzava el que és com de registre intermedi, aku. I jo sé que també hi ha encara el més formal, que és el saya. Doncs això, no? Hi ha aquest 3 jos amb diferents nivells de formalitat. I resulta que també pel tu també vaig veure 2 nivells de formalitats diferents. També el més estàndard, més neutre és el camu, però per exemple quan parlaven entre elles aquestes dues noies no deien camu, deien lo, i aquest lo també vol dir tu. I, per exemple, ara, últimament, escoltant una cançó, he sentit que en comptes de camu ho redueixen a cau, eliminen aquesta M, i cau també vol dir camu, que vol dir tu. Sí? Per tant, ja veieu que tenen diferents formes pel pronom del tu, que també depenen una mica del registre. Per tant, també són coses que jo hi vaig parant atenció i així les vaig incorporant. Primer de tot, perquè és important poder-ho entendre i, aviam si de mica en mica, jo sóc capaç també d'utilitzar-ho adequadament en el registre que toqui. I, finalment, també he intentat fixar-me una mica en la pronúncia. La pronúncia de l'indonesi no és especialment complicada, no és que hi hagi algun so molt complicat, però sí que, per exemple, tenen la N i la G com que és un so que nosaltres també tenim. Per exemple, si jo dic jo tinc, acabo amb aquest sí? Però nosaltres mai ho posem, això, al principi de la paraula, i en canvi, ells sí. Per exemple, el verb que us he comentat abans, ngopi, comença amb aquesta NG, que per ells és un sol so, ngopi. Bueno, dic per ells, però és un sol so, és un so de l'alfabet internacional, és el que es fa us ho posaré per aquí. Amb aquest símbol d'aquí, que és com una N amb una G, però ells, per exemple, ho posen al principi de la paraula, cosa que per mi no és gens natural, però m'hi he acostumat, no? I, per exemple, la paraula no, que és tidak, molts cops el redueixen a nga, i també comencen amb aquest nga. I això vol dir no. I és una cosa que he hagut d'anar sentint a mesura que aquesta noia ho repetia, deia, aviam, realment com ho està pronunciant? Perquè només escriuen gak, però la K no la pronuncien i a més pronuncien aquesta N davant de la G. No és una cosa que jo he hagut d'anar parant atenció, com ho deia. I també, per exemple, una altra cosa de fonètica és el fet que la lletra E es pot pronunciar com una E tancada, com en català E, i també com una vocal neutra, com una schwa, com E. I llavors, el que jo al principi havia suposat que seria com el català, que en una síl·laba tònica es redueix a la neutra i si no és E. Però no, resulta que ells m'he anat fixant que també utilitzen la neutra en síl·labes tòniques, cosa que a mi em sona extremadament estrany, però com a mínim hi estic una mica acostumat pels mallorquins, els de les Balears. Fan també la reducció vocàlica a la síl·laba tònica i sona molt estrany, però em sembla que no diuen tres, diuen tres.
I bé, doncs això, que em costa molt fer aquesta reducció a la tònica, però bé, he sentit, m'he anat fixant que els indonesis també ho fan, no? I és una altra cosa que he de tenir en compte. I encara per acabar us podria dir una altra cosa que també m'he fixat, que és el tema de les preposicions. Per exemple, algun verb que sempre funciona amb una preposició, com per exemple, he decidit fer una cosa, doncs ells dirien he decidit per fer una cosa, no? I posen aquest per, que en català no ho posaríem. En català podríem dir m'he decidit per això, potser. Però bé, en tot cas, m'he fixat que sempre memutuscan, que vol dir decidir, sempre va amb un tuc, que vol dir per. Memutuscan, un tuc i tu. Sí? M'he decidit per això. Llavors, doncs, m'he fixat que sempre és així, per tant, jo sé que aquest verb l'he d'utilitzar amb aquesta preposició. Llavors, us he estat posant molts exemples. Tot això és per dir-vos com és que amb un sol vídeo de 27 minuts he aconseguit passar de nivell A1 a A2, perquè tot això ha sortit, tot això hi és a la llengua. I si decideixes parar-hi atenció, analitzar-ho, desxifrar-ho, repetir-ho, introduir-t'ho al cap, acabes sent capaç d'utilitzar-ho i no calen grans coses, cal mostres genuïnes de la llengua, entendre com funcionen i si tu no ets capaç d'utilitzar-les vol dir que necessites entendre com funcionen, assimilar-ne les diferents parts i després tu seràs capaç d'utilitzar-ho. Per tant, si realment fos aquest el cas, que vosaltres no sou capaços d'estar dient tot això com jo ho estic dient, vosaltres no en sou capaços, us hauríeu d'estar parant frase a frase, mirant els subtítols, no sé si el que us falla són les paraules, doncs mirant-vos el vocabulari, si el que falla és l'estructura, doncs l'estructura, la conjugació, el subjuntiu, el que sigui, mirant-vos com és que vosaltres no seríeu capaços de dir això i incorporar-ho. No he fet cap frase tan estranya, tampoc, no? Això, o sigui, és tan bàsic com si jo sento una cosa i l'entenc però no sóc capaç de dir-la, vol dir que hi ha alguna cosa d'aquí que jo no sóc capaç d'utilitzar jo mateix. Si és una estructura supercomplicada, d'acord, podem deixar-ho per més endavant, però si purament és una certa estructura, una conjugació d'un verb, un pronom o una paraula, doncs m'agafo aquella frase, la repeteixo diverses vegades, fins i tot m'imagino com podria canviar-la una mica, utilitzar aquesta mateixa estructura en una frase diferent o en un sentit diferent, i després d'haver-ho practicat unes quantes vegades, no hi ha motiu perquè jo no ho pugui utilitzar després quan jo parlo, no? Com jo vaig fer en aquell cas de dir aquest tio és com el mateix diable, no? Com el dimoni. Doncs això, no hi ha motiu per no poder-ho fer, a no ser que realment sigui una estructura molt complicada o molt avançada. Això és una cosa que sempre com més desperts estigueu i més estigueu atents a això jo no ho diria mai, això jo no ho sabria dir, això no ho sabria utilitzar, fixar-vos-hi, treballar-ho, i la majoria de coses no tenen tant de secret. Doncs res, amb això acabo el vídeo d'avui. Sé que xerro molt, el que vull és intentar-vos transmetre com d'important és aquesta actitud de parar-hi atenció, fixar-vos en els detalls, anar-vos posant les coses al cap de mica en mica, la constància, el dia a dia, i que realment, fet així, l'aprenentatge de llengües no té tant de secret, la veritat, no en té tant. Però sí que requereix aquesta actitud positiva, proactiva, tenir aquestes ganes de fer-ho regularment, i la veritat és que amb totes les eines que hi ha avui en dia disponibles, no gaire més. Qualsevol explicació gramatical la trobeu fàcilment per internet, preguntant-li al ChatGPT, o si cal, li podeu preguntar a un professor. Teniu contingut de sobres amb vídeos com els meus i altres que fan altres canals, també amb subtítols. És qüestió de, amb voluntat, dir, vinga, va, començo a desxifrar i a produir jo mateix, i llavors, òbviament, el que sí que costa potser una mica més és després aconseguir realment començar a utilitzar el dia a dia, però tot és qüestió de posar-s'hi i d'animar-se i de dedicar-hi constància i repetició, i la cosa de mica en mica va quallant al cap, i la veritat és que no té gaire més secret. Doncs res, ho deixo aquí, espero que el vídeo us hagi sigut útil, si és així podeu deixar-hi un like, també podeu subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram i també donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon. Això és tot per avui, ens veiem a la propera. Apa, siau.